Avui, dia 2 d'abril, comença la segona temporada de Els contes d'en Richie. I demà, dia 3, hi haurà un especial que vaig gravar a Ràdio Vilafant. L'especial d'un any del projecte. 51 relats ha tingut aquesta primera temporada i a veure com segueix, perquè aquest capítol especial titulat El fullet del bosc el vaig gravar a Ràdio Vilafant. O sigui, imagina't la quantitat de coses que poden passar en un any, perquè no m'esperava per res del món anar a la ràdio, i a part de gravar el capítol especial, em van entrevistar. Així doncs, és un projecte molt bonic que m'ha portat coses bones i he conegut gent molt maca. El capítol especial de Sant Jordi, titulat En el futur, i el capítol El fullet del bosc, són episodis especials i són més llargs. I al ser capítols més llargs, no aniran junts amb aquest recull de relats. Aleshores, no vull fer un podcast super etern. El fullet del bosc dura uns 7 minuts, encara no ho sé del tot perquè encara l'estic editant a dia d'avui, que avui no és dia 2 per mi, per sort. Avui és 28 del 3. I dit això, hi ha més novetats. Estic creant un fanzine i està quedant molt xulo, està quedant molt bé. És un fanzine que té a veure amb el projecte. I el fanzine també té a veure que el 23 d'abril tindré una parada de Sant Jordi. Estaré a Via Júlia, si no m'equivoco és a Poble Sec. A un amic li vaig dir Poble Nou, o sigui, jo ja no sé què dic, jo ja barrejo coses, conceptes. I dit això, comencem amb els relats d'avui. Penseu que tindreu 2 relats extras durant aquest mes. Així doncs, dit això, intro i comencem. Aquell dia, avui... Esteu escoltant la versió en podcast de Els contes d'en Richie, un projecte multiplataforma de relats curts en català. Genial! Comencem. I comencem amb el primer relat d'avui titulat La rosa era rosa. La rosa era rosa. Li agradava menjar arròs a la cubana amb salmó rosat. Un bon dia li van regalar una rosa de color rosa i va dir: normalment les roses són roges, però aquesta és rosa. Em dic Rosa, tinc el cabell ros i m'agrada molt menjar arròs. I ara anem al següent relat, que es titula M'he inventat una història. I és que sí, les coses van de coses relacionades amb Sant Jordi. Avui m'he inventat una història i l'he publicat a internet. La gent m'ha començat a dir que estava fent spoilers d'una sèrie que ara està triomfant molt. Jo no l'he vista pas, ni l'havia sentit a parlar. I ara anem al següent relat, titulat La mateixa idea. Avui he tingut una idea molt bona i no he parat d'escriure fins a haver-la redactat. Després he anat a passejar una mica, he entrat a una botiga de segona mà i m'he trobat una sorpresa. Un llibre de poques pàgines que m'ha cridat l'atenció, perquè tenia el mateix títol que el que acabava d'escriure. L'he obert i he llegit que és de l'any 1950. Com pot ser un llibre idèntic a la idea que acabo de tenir? Però no només la idea, sinó que està escrit talment com ho he escrit jo. I ara passem a l'últim relat, però és molt curt i es titula La noia que vivia en el passat. A la noia que vivia en el passat li van dir: estàs més guapa que ahir. I ella es va enfadar. I això és tot per avui. Recordeu les coses que he dit. El fullet del bosc demà mateix, si l'acabo d'editar, i en el futur, el dia 23 d'abril, si l'acabo d'editar. I tinc més novetats per explicar, però ja ho deixaré per un altre dia, perquè si no això seria etern. Us deixo a la descripció d'aquest podcast
l'enllaç a l'entrevista que em van fer a la ràdio i ens veiem d'aquí un mes. Bé, vosaltres m'escoltareu abans. Fins aviat! I a més, recordeu que cada diumenge teniu aquests capítols en format videorelat, així que no us ho perdeu i a reveure fins aviat, fins d'aquí un mes, perquè la versió en podcast és un cop al mes. Ens veiem aviat, ens escoltem aviat, no sé parlar. I fins aquí els contes d'aquest mes. Espero que us hagi agradat. I recordeu que podeu gaudir d'aquest projecte en diferents formats: àudio, text i vídeo. Trobareu tota la informació a la descripció d'aquest podcast. Fins aviat!